a tots i a totes. Saludar els veïns i veïnes que s'heu apropat a la classe major, com no, a tots els treballadors i treballadores de l'Ajuntament, a la policia local, a la Guàrdia Civil, al personal que tenim des del ple, que han vingut, sobretot m'he de posar també al taller de Benifalló femení, que fan les cintagalleres, a les travesses, que també apareixin de nosaltres, representant a les dones joves, i també molt especial a tots els xiquets i xiquetes del CEI Santa Bàrbara que este any han vingut així a la plaça. I estem supercontents, molt il·lusionats i més per celebrar el dia tan important per a aquests sucors que coneix el 20 de març, que és el Dia Internacional de la Dona Treballadora. Com és habitual, des de l'Ajuntament de Benifalló, aneu a perdonar-me també saludar a regidors i regidores que m'acompanyen i a la Josep de Pau, que no podia ser d'altra manera. Com deia, i com és habitual, cada 12 de març ens juntem, cada 8 de març ens juntem a les 12 per a llegir un manifest que consensuem tots els grups polítics de l'Ajuntament de Benifalló. I per tant, ara sí que anem a demanar un poc de silenci perquè anem a procedir a aquesta lectura col·lectiva de manifest que s'ha consensuat este any, que comença i diu el següent. Un any més, i com cada any, el 8 de març es celebra el Dia Internacional de les Dones per reivindicar el feminisme i denunciar un sexisme que intenta perpetuar-se en diferents formes. Des de l'Ajuntament de Benifalló volem reconèixer que som beneficiàries de dones generoses que ens han precedit, dones que van desplegar els fonaments d'una transformació eficaç per a millorar les nostres vides en clau d'oportunitats, de drets, de recursos, d'inclusió civilitzatòria. Aquest moviment no es pari. Volem seguir compartint aquesta capacitat femenina creadora i transcendent. Volem ser per decidir. Volem ser la veu compartida i el referent coral d'un horitzó sense hegemonies. El Dia Internacional de les Dones és una jornada de reivindicació per a la lluita dels drets, la igualtat d'oportunitats, l'equitat i la justícia. Simbolitza l'esperit crític que es conduirà a l'erradicació de les desigualtats. Totes munten les bases que permeten conductes hostils com l'assetjament sexual, la violència i la discriminació contra les dones. Les reivindicacions d'aquest dia són les de cada dia. La nostra lluita és constant i lluitem per eliminar estereotips contra la discriminació laboral i salarial, contra la violència masclista, però sobretot per construir un canvi de paradigma en la mirada que s'ha de fer una igualtat d'oportunitats entre dones i homes. Des de l'Ajuntament de Benifalló tenim la voluntat de millorar les condicions vitals de les dones a través de mesures i accions basades en l'anàlisi de la realitat territorial. Per això ens hem de comprometre a incorporar la perspectiva de gènere en les polítiques municipals. Lluitem perquè el nostre esforç en farà millorar la convivència i perquè el nostre camí desplaçarà el de les nostres filles. Les dones són part imprescindible de la societat, part activa, principal i bàsica per al desenvolupament harmònic del futur. Per poder avançar en la direcció que desitgem, s'ha de comptar amb totes les persones, independentment del sexe, gènere, identitat o orientació que tinguin. Per això, per reclamar aquesta necessitat imperiosa,
perquè els governs reaccionen, perquè es legisle tot allò que elimine els mandants de la injustícia, tornem a alçar-nos i a manifestar-nos. I ho farem sempre, sempre fins a guanyar el canvi profund que es durà a la igualtat. L'Ajuntament té el ferm compromís d'intensificar els esforços en el desenvolupament de polítiques encaminades a fomentar l'ocupació, l'apoderament i l'educació per a la igualtat d'oportunitats. Actualitzar els sistemes i protocols d'actuació en el desenvolupament de les polítiques d'igualtat en coordinació amb totes les entitats implicades. Plantejar sistemes de recopilació de dades desagregades per a comprendre i abordar les desigualtats del gènere perquè, del seu anàlisi, puguem oferir una resposta apropiada i eficaç. Ampliar el sistema d'atenció a les víctimes de totes les formes de violència masclista contra les dones, en el marc de les nostres competències, avançant en la millora dels sistemes de detecció precoç, situant en el centre de totes les mesures els drets de les víctimes i el seu apoderament, i atès el reconeixement al dret de reparació de les víctimes. Sumant-nos i convidar a tota la ciutadania a participar en els actes organitzats amb motiu del 8M, així com aquelles accions i iniciatives que reivindiquen la igualtat i contra la violència contra les dones. Aquest és el gran repte que tenim per davant i l'hem de servir a la complicitat de totes les institucions i agents socials, sumant els talents i les potencialitats de cada persona vinculada als nostres pobles i ciutats, perquè només així ho podrem fer realitat. El reclam històric de justícia, equitat i llibertat ha de fer servir. Ho volem ara. Per tant, acabem este manifest per totes les dones i homes també, però molt especialment les dones, que han lluitat, que lluitem i que lluitaran en el futur. Moltes gràcies i molt bon dia.